Doncs comencem ara mateix, que anem, vaja, prou bé de temps, tot i que són les 7 i 6 minuts. Tenim previst de tenir una primera conversa aproximadament fins a un quart de nou i després podrem tenir una conversa més àmplia amb tots vostès. Però primer de tot em presento, em dic Sílvia Coplo, jo sóc periodista, molts de vostès ja em deuen conèixer, vaig estudiar psicologia també i m'agrada molt, estic molt contenta de ser aquí, m'agrada molt tenir converses a la vida real, això és la vida real i a la vida mediàtica que s'hi assembla, amb les persones, perquè escoltant les persones tenim l'oportunitat de reflexionar per després actuar i a partir de la nostra acció tornar a la reflexió. És a dir, és una roda que el que ens fa fer a partir de primer expressar el que sentim i escoltar el que diuen els altres d'aprofundir en el nostre creixement. La Fundació Catalunya La Pedrera ja saben que fa anys que promou justament aquests cicles per reflexionar plegats a l'entorn de temes que ens interpel·len i que ens generen moltes preguntes, que ens conviden a pensar-hi amb deteniment i que alhora ens ofereixen no una única visió, sinó que amb la suma de les mirades diferents no hi ha una única veritat, no? Hi ha moltes veritats. Amb la suma d'aquestes mirades podem arribar a entendre l'essència de molts elements avui de què és la família, però que ben fet està dit en plural, les famílies, perquè és igual quan vam deixar de dir-li la dona i vam començar a parlar de les dones. Si nosaltres parlem de les famílies, veiem diversos tipus de família. En el nostre cap, la representació que se'ns fa és diferent. Abans de començar, vull agrair a les professionals de la Fundació, a la Rosa Maria Plans i a la Mònica Echagüen, que ens ho han fet tot tan fàcil, ens hi han ajudat moltíssim, a la directora de l'àrea de cultura, la Marga Viza, també, i a la directora general, Marta Lacàmera, doncs, també que ens hagin convidat i ens hagin permès, o sigui, a mi m'hagin permès d'avui ser aquí amb tots vostès, perquè jo d'aquí avui sortiré fent 3 centímetres més de creixement emocional. També a vostès els agraeixo que hi siguin i ara ja els dic que els demanem, ja ho deia només començar, que hi participin d'una manera activa. Vol dir que mentre ara estaran escoltant aquests diàlegs, doncs tenen dubtes, pensen, ho enfronten amb el que han pensat, amb el que han viscut, això els generarà preguntes o reflexions que seran molt benvingudes i que també ens permetran sumar. Però sobretot vull agrair a l'Aixa Miró i al Manel Delgado que vull que tinguin la generositat d'intercanviar i de compartir amb tots nosaltres el seu coneixement i les seves vivències. Gràcies a tots dos. I els presento més àmpliament. Començo pel doctor Manel Delgado, perquè és més gran, només per això. Ho és el doctor en antropologia, és el primer que va néixer, i al marge de les dades oficials, que ara els hi recordaré, que les trobarem a Wikipedia, a mi fa molta il·lusió perquè va ser un dels meus primers col·laboradors a la ràdio, i ja com si diguéssim va començar a posar-ho tot de cap avall des de llavors que ens continuem interpel·lant, per analitzar les nostres accions socials, els nostres valors. Ja era llavors un revolucionari, els ho vull dir només d'entrada. És llicenciat en Història de l'Art, continua sent professor a la Universitat de Barcelona, ha analitzat especialment les representacions culturals a les ciutats i les noves formes de culte al món contemporani. Forma part de la Junta Directiva de l'Institut Català d'Antropologia, també va ser a la Comissió d'Estudis sobre Immigració del Parlament de Catalunya. I quan ja no quedaven comunistes, el doctor Manuel Delgado continuava definint-s'hi. Per això de jove, de més jove que ara, va arribar a estar empresonat a la Model. Va deixar la militància de comunistes de Catalunya fa relativament poc, no? Arranca la majoria de la direcció, suposés a la declaració d'inici del procés independentista, ell que el 2015 participava en la llista de la CUP en un lloc simbòlic. Té una vintena de llibres publicats, des del 86 que parlava de la muerte de un dios i analitzava la festa dels toros, la sexualitat, les ciutats, abans els deia la immigració, la cultura, les societats que es mouen, pensar, l'espai públic. Aixa Maria Miró Vega, més coneguda com Aixa Miró, va néixer a l'Índia, segur que la coneixen, és escriptora i ha treballat també molt en els mitjans de comunicació, a la televisió, a la ràdio,
Va néixer a Saha, ho dic bé? A prop de Nasik, a l'Índia, originalment amb un altre nom, Asha. Sí, el nom, el meu primer nom es deia, em van posar Usha, que vol dir deessa del matí, de l'albada. I va ser el teu pare que et va canviar el nom per Asha. Sí, perquè quan em va voler donar a donar adopció a les monges, perquè em cuidessin, va pensar que amb aquest nom no podria anar pel món i que, per tant, ens va agafar les dues germanes, la meva germana més gran, i ens va intercanviar els noms. I jo vaig començar a rebre el seu nom, que era Asha, que vol dir desig i esperança, i va pensar que amb aquest nom sí que podria tindria la força, no?, per tirar endavant totes les coses de la vida. No? La primera infància la va transcorrer, ara ens ho explicarà, en orfenats a Mumbai, i als 74, és a dir, fa molts anys, quan era, no era gens comú, la va adoptar una família catalana. Però, a veure, jo t'ho faré molt breu perquè ens agradarà molt que ens ho expliquis tu. Ha estudiat, es va diplomar en Ciències de l'Educació a Blanquerna, a més, ens pot ensenyar piano qualsevol dia perquè n'és professora també. Ha fet voluntariat a l'Índia i s'ha compromès amb la comprensió intercultural i és una experta en adopcions. Ha escrit diversos llibres, des de La filla del Ganges, La història d'una adopció, Rastres de sàndal, Paraules retrobades, però diríem, penso que per poder veure què defineix avui el nostre món, què constitueix una família, quins vincles, quins drets socials, quins deures, quin tipus de famílies existeixen, una parella és una família o no, com es modifiquen les relacions i les vivències en famílies que ja s'han formades per parelles que ja anteriorment han tingut una altra família i que porten fills de les anteriors. Els nostres models de família tenen a veure amb els models de família, no sé, del Canadà o de l'Índia, per dir algunes coses que ja els voldria demanar. I començarem, nosaltres vam reconèixer-nos tots fa pocs dies amb un diàleg obert. Asha, jo penso que és molt interessant a partir de la teva vivència dir, tu ets a l'orfenat. Què passa a l'orfenat? Com et sents? Doncs en un orfenat de l'Índia, com en molts altres països, està ple de nenes, perquè justament les nenes són allò que la societat no vol. No? Són un destorb i pel fet de ser nena, d'haver nascut dona, doncs estic aquí. No? L'orfenat era ple, era una gran casa plena de criatures i era una mica com la llei de la selva, el que és el més fort, el que és el més espavilat, la que és més espavilada, millor dit, és la que triomfa i per tant pot aconseguir-ho totes les coses. Però i és molt dur, hi ha moments que són molt divertits, perquè vius amb moltes nenes, però també en moments en què passes malament, sent la soledat, la tristesa, no? I el ser un número en un món de criatures. I tot i que jo tenia la gran sort que tenia la madre Adelina, que em mimava i em contemplava. La madre Adelina, La madre Adelina. Jo pensava que aquell lloc era no m'agradava gens. Una monja, sí, que em cuidava. Que em mimava més de... Bueno, que jo era com la nena, però, sí, li agradava. Era la nena més petita i llavors, per ser la petita, també em consentien més coses. No? Em disfressaven, jo jugava amb elles, es passava més dia amb les monges que amb les meves companyes d'orfenat. I un dia d'aquests, el dissabte, era un dia bueno, que teníem una bicicleta i amb aquella bicicleta totes la compartíem. Només era el fet d'agafar-la, no, jo no sabia anar en bicicleta, però només el fet d'agafar-la i de passejar i donar una volteta ja et senties la persona més feliç del món. I un dia d'aquests, que era meravellós, estàvem totes sentades en un marge, doncs es van obrir les portes de l'orfenat, unes portes d'aquelles de ferro, aquelles que pesen, s'obren les portes i apareix un senyor i una senyora. El senyor vestit amb el salvarcamís blanc, amb el seu turbant, i la dona al costat doncs, amb un sari d'aquells acolorins tan macos que tenen. I jo me'ls anava a mirar i pensava, on van aquests? No havíem vist mai gent per allà. I van passar per davant nostre i es van ficar en un edifici, van obrir la porta i van entrar a l'edifici del costat. Que allà, en aquell edifici vivien les nenes que vivien en una residència, que eren més grans. No? I jo, que era una tafanera, i no podia resistir-ho, em vaig enfilar, vaig voler saber què estava passant allà dintre. I em vaig adonar que aquell senyor i aquella senyora arribaven, s'abraçaven a una nena, li donaven petons i a més li portaven un regal. Jo recordo que aquella imatge em va quedar totalment... Saps allò em va captivar i vaig pensar, oh, què és això tan bonic, no? Vaig baixar corrents. Què és això tan bonic? No ho havies vist mai, eh? No ho havies vist mai.
O sigui, una parella que agafen una nena, li donen un regal i l'abracen. I l'abracen. Això era nou. Era nou. Quants anys tenies? 5 anys. No havies vist mai ni viscut? No, no, mai. I què vas pensar? I vaig pensar que qui eren allò. Jo no sabia qui era aquell senyor, aquella senyora. Me'n recordo que vaig baixar i amb les meves companyes més grans vaig preguntar, qui són, qui són? I em van dir, uns pares. Uns pares. Imagineu-vos, uns pares. I aquesta paraula, uns pares, per mi va semblar com... Vaig dir, oh, això és la meva solució. Jo vull això, vull uns pares. Res, total, que jo que sóc una llançada, m'enfilo a veure les monges, que viuen a Escala Cargol, me'n vaig a veure la Madrelina i li dic, bé, no cal que em regalis mai més, res, regala'm uns pares. I ella va dir, uns pares? Això és impossible. Jo no puc aconseguir-te uns pares d'un dia per un altre. I li vaig dir, tens tot el temps del món, o busca-me'ls. I així, no? Durant allò que passen els pares aquí que adopten, no? Que s'estan un any i mig, o el temps que faci falta, no? Fins que els hi diuen, ei, ja tenim, els hi donen la fotografia del seu fill o la filla que adoptaran, doncs a mi em va passar al revés. Jo cada dia m'enfilava aquella escala de cargol i esperava que la mare de Lina acabés de fer els resos i li preguntava, què? On estan els meus pares? Ja els tinc. I em deia, doncs no, encara no. Així fins que un any i mig després, un dia d'aquests em va dir, pesada, aquí tens. Allà em va donar una fotografia, un senyor i una senyora totalment diferents. I era habitual que hi haguessin pares que anessin a adoptar criatures en aquell orfenat? No. O la germana, la religiosa aquesta de Lina, et va buscar uns pares per la teva insistència? Em va buscar uns pares per la meva insistència. Començaven a haver les primeres adopcions, perquè la meva germana, la Fàtima, que és la que després també van adoptar els meus pares, ja havia passat per allà per anar-se'n directament cap a Barcelona. I bueno, un dia d'aquests, que jo la tenia en braços perquè jo la portava a passejar i tal, em van dir que aquella nena s'anava a Barcelona i vaig pensar, jo doncs vull uns pares de Barcelona. I també vaig posar un altre dia i vaig dir, vull uns pares però a més de Barcelona, perquè si aquestes nenes se'n van a Barcelona, n'hi han d'haver uns pares per mi. I com va ser que els teus pares et trobessin? És a dir, a l'inversa. Perquè la mare de Lina va intentar buscar, va enviar la fotografia amb la carta, dient que busquessin uns pares per mi. I el destí. Jo crec que allò que mou les coses al cel fan que les coses coincideixin. I allò que la meva mare veia aquella foto i deia aquesta nena tan gran, 5 anys, impossible, doncs al final... És el primer cas, diríem, de nena que adopta pares. Bé, doncs ens vam adoptar mútuament, perquè això també és una cosa que crec que és important, no? Que la relació de pare i fills, jo sobretot amb el tema d'adopció, no és un amor que tens neixi d'un dia per un altre, sinó que és una cosa que és constant, a poc, no? Primer els comences a conèixer, no? O sigui, neix de la voluntat, aquest amor neix de la voluntat d'estimar-se? Sí, jo crec que neix de la voluntat d'estimar-se i la voluntat, sobretot, com que tu saps que allò ho vols, no? Del desig de tenir les abraçades, de tenir l'estimació, el desig de tenir l'estimació fa que tu tinguis la força a dintre per poder saltar totes les barreres que hi hagin. Barreres com l'idioma, a l'haver de posar-se unes sabates als peus, a l'haver d'aprendre a volar a l'altra punta del món, a haver de posar una roba d'abric, ets capaç de superar-ho tot. Perquè tens un pare i una mare que t'estimen. Molt bé, i has parlat com de primer el vincle, l'estimació. Però a mesura, tu recordes aquests primers anys? Perquè si recordes la primera vegada que vas veure un senyor i una senyora i et van dir concepte pares, vol dir que també deus recordar els sentiments que vas anar tenint i desenvolupant aquí. Sí. Seguretat? Seguretat. Primer, a poc a poc, vaig començar a tenir la seguretat de que ells em van demostrar que mai em deixarien, que això és molt important, que mai més t'abandonen. Com t'ho van demostrar? Doncs estan al meu costat, els moments que jo tenia de moments de pànic, d'angoixa, m'abraçaven i em donaven tota aquella seguretat que tota criatura necessita, no? De dir, ei, estem amb tu, no et deixarem, no et tornarà a passar mai més el que has viscut fins ara, saps? Això necessita una persona. Després, el fet que en el dia a dia, doncs, tu vas descobrint què li agrada al pare, què li agrada a la mare, i tu... I què t'agrada a tu, també? O sigui, és com un enamorament, no? Quan tu coneixes, et vas coneixent... O sigui, és un projecte vital. És un projecte, sí. Que per tu era des dels 5 anys. Des dels 5, sí, sí. Sempre és un projecte vital una família? Home, sol estar en els plans de molta gent i segurament d'una important, un importantíssim percentatge de la humanitat, crear una família o alguna cosa que s'hi pugui semblar i que actuï... com a mínim, com a succedani. Però aquí és des de la voluntat. O sigui, no és des de, diríem, l'enamorament de la parella i que llavors tenen fills biològicament com a descendència, sinó que han volgut fer alguna cosa més.
Sí. No sé si hi ha més voluntat. Però això depèn bàsicament de quin és el paper que amb les teves explicacions li trobis el paper de la voluntat personal. Clar, des de les ciències socials, la idea de que les persones actuen d'acord amb la seva voluntat sol ser considerada com una ficció. Ja. Llavors, en funció de què actuen? Doncs del que és el context, que és el que determina el que... Però en el context això era nou. No, sí, és igual, de qualsevol forma, aquell context va ser el que va determinar unes idees que podia ser... Suposo que tota la necessitat, no? Tota la soledat, o tot el que jo vivia, no em semblava que no m'ajudava enlloc, i llavors et vaig demanar, no? O sigui, suposo que necessites això i fas... Però les necessitats són sempre socialment concitades. Bueno, no discutirem més si són socialment concitades, percentatge de social i percentatge d'individual. Hi ha percentatges. Individual zero. Ja ho entenc, encara és comunista. No, que va, que això, home, això és una premissa de qualsevol sociòleg, com el seu nom indica. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Quan va ser que vas voler conèixer la família biològica? 20 anys després vaig decidir que havia de tornar a l'Índia, descobrir que era el meu país, d'on havia nascut, no? I em vaig adonar que, clar, jo ja no era la mateixa, i tornar a l'Índia i tornar a reconèixer amb la societat, amb la dona, a tornar-me a veure amb les dones d'allà, jo em sentia totalment diferent. I el curiós és que va ser que jo anava preocupada, pensant en la meva pell. Jo havia arribat a Barcelona i tothom em veia diferent i em veia morena. I vaig pensar, ara quan arribi allà, a veure que jo podria passar allà desapercebuda, doncs no. Vaig arribar allà i tothom em veia diferent també. Em deien que ja no era índia, que era occidental, i era més blanca, mirava d'una altra manera. Miraves d'una altra manera, els moviments eren diferents. Sí. Ja m'havia tornat occidental. I quan vas conèixer la família biològica, què vas sentir? Doncs la veritat és que... Bueno, el primer xoc, no?, de trobar-me que la meva germana és igual que jo, les dues aixes, jo deia, això és una injustícia, no? Després li dius, però per què, no? Després de 30 anys ens tornem a trobar i totes dues amb el mateix nom. I quan ella després, no?, va ser meravellós quan ella a poc em va explicar la història de la família, què havia passat amb el pare, tot. És meravellós perquè te n'adones que la vida té un perquè, no? Les coses no passen perquè sí, sinó tot té un per què, no? I saber el motiu que hi ha al darrere et dona, doncs, li posa cos, no?, la teva història, la teva vida. Ho pots assumir més fàcilment. Sí, ets capaç de posar ordre en el passat i mirar el futur d'una altra manera, no?, que crec que és important. I ara ets mare. I ara soc mare, soc tieta àvia de moltes nenes, de nenes de l'Índia, i llavors una d'elles soc la mare ara. Però ets tieta àvia... I faig el paper de mare, també. Biològicament? No, la vaig adoptar, diguem-ne. També la vas adoptar? Sí. Com a mare? Com a mare. Però tieta àvia seria biològic o no? Sí, és la filla d'una neboda meva de l'Índia. Per tant, ets tieta àvia biològica i mare adoptiva. I mare adoptiva. I a tu et va adoptar una parella, per tant, era amb la germana, era una estructura... Sí. Malgrat l'adopció tradicional. Sí, quan jo la mare i els meus pares els vaig comentar que m'anava a buscar la Comal, els va sobtar, perquè vam pensar, home, nosaltres érem dos, no?, una parella, i per tant els teníem un a l'altre, i per tant mai ens sentíem, vull dir, quan les forces d'un fallaven, teníem l'altre, no? I ara tu sola com t'ho faràs, no? Com et veuràs en cor de fer aquest paper de pare i mare, clar, d'assumir-ho tot. I jo li vaig dir, em vaig llançar a la piscina i vaig dir, sí, soc capaç, no? I la veritat és que ets capaç, el que passa que suposa un més esforç, no? I ells, avis adoptius, que aquesta vegada no ho van decidir ells. Sí, també. Els hi va venir de nou, també. Però també va ser per ells com un tornar enrere, posar-se, reviure la història de feia de 40 anys enrere, no? De posar-se, rejuvenir-se i tornar-se a sentir, no?, doncs, de la història, no? Però estàs casada. Ara, actualment, sí. Però llavors... Què va fer la teva filla amb el teu marit? Un tercer grau. La meva filla, jo crec que els nens són molt intel·ligents. Quan veuen que quan el seu nucli familiar, que érem nosaltres dues, començava allò perillada, havia pensat, a veure, anem a ser clars. I llavors, quan va arribar el Pere a la nostra vida, doncs, li va fer un tercer grau, va preguntar tot, tu per què no tens fills, per què no sé què. O sigui, volia saber el per què ell no tenia criatures i per què... volia formar part de la nostra família, no? I quan el Pere li va donar les respostes, que ella li van semblar adequades, va passar... Recordo que em va dir, aquest sí, mare, aquest sí que m'agrada. Va ser important per tu que digués aquest sí, mare? Sí, jo crec que és important.
perquè els vincles, no? Primer els meus vincles amb la meva filla eren molt forts i jo volia que els vincles amb la persona que arribava, que el Pere, fos també igual de fort, no? I que ella també sentís part d'aquesta història. No? Crec que la família, no? jo sempre havia pensat també tenir una família com els meus pares, no? I veus com a poc vas canviant la idea i t'adaptes als nous temps i t'adaptes a nous models de família, no? Que tu ets capaç de fer. Bueno, ara ens ho ha explicat tot molt maco, després ja mirarem si hi ha dificultats aquí, doctor Delgado. Models de família que ara convisquin, molts, no? De fet, model de família hi ha essencialment el de la família conjugal tancada, seguint el model del niu i que constitueix formalment, jo que anomenem una llar. Aleshores, diguem-ne, bàsicament és quan te genifiquis a la llar a la que podrà fer variables pel que fa a models de família, però que en realitat no són dels models, tret de, bàsicament, si hi ha una sola... Si la parella està separada, per exemple, i viu separada, o si en algun context social i que potser seria remot, hi hagin, pues, jo que sé, dues dones, en un cas d'una família, diguem-ne. Però al capdavall, diguem-ne, ara per ara, jo crec que a nivell universal, el que un dia va ser segurament una pluralitat infinita de formes de parentiu, ha donat pas bàsicament a un únic model, que és el model de la família nuclear tancada. Però veiem famílies monoparentals, que hi ha habitualment una mare més que un pare, o sigui, una dona que decideix ser mare, o un pare que decideix ser pare, n'hi ha menys, però cada vegada n'hi ha més, que també reclamen el seu dret a no ser vistos com una cosa estranya. Veiem parelles del mateix gènere, doncs, en el cas de les dones, doncs, alguna vegada s'insemina o adopten. Veiem també parelles del mateix gènere d'homes que habitualment adopten. Clar, això és diferent, no és un home, una dona i dues criatures. Però el capdavall en model és el mateix, o sigui, continua sent aquesta mena d'utopia que d'altra banda acaba sent tan exigent que provoca aquest sentiment de fracàs quan no és el que esperaves, que representa que hi ha una mena d'unitat sentimental basada en afectes i en lleialtats i que la conformen dues persones, una de les quals evidentment podia estar absent. Dues persones vol dir que hi ha fills? Perquè si es tracta d'una parella, no sé si recordeu... Si hi ha fills, igual, evidentment, serà una família igual. La matèria primera de la família és el matrimoni. Però no sé si recordeu aquell programa de televisió, ara ho dèiem abans d'entrada, que sortia Joaquim Prat, jo només me'n recordo d'allà a jugar. I llavors venia algú que li deia, estos son de Orense. Muy bien, caballero. Y está casado. ¿Tiene familia? I jo pensava, per què li pregunta si tiene familia, si ja li ha dit que està casado. I en realitat és que li estava dient si tenia fills. Si no tenia fills, el Joaquim Prat considerava, i entenc que els televidents d'Espanya majoritàriament també, que no tenia família. És a dir, només hi havia família si la parella tenia fills, si hi havia descendència. Però també podies dir-li a una persona, escolta'm, aquest que diu, no és que són família, escolta que és un cosí germà llunyà que vivia a Pontevedra i que ha vingut a visita. I també és família. Clar, les paraules signifiquen bàsicament l'ús que els hi donis. En un determinat context tu pots dir bàsicament que, diguem-ne, que una parella sense fills no és una família i en un altre context pots arribar a la conclusió de que el cunyat del cosí germà de la teva germana és família. En funció dels vincles? De què? No, els vincles és el que uneix, que sigui una família o un... És un pacte, diguem-ne, també la màfia es denomina a si mateixa la família. Sí, esclar. És així, no? Vol dir que el pacte quin era? De lleialtat? Una família, bàsicament, és el que es diu que és una família. No li donis voltes. Bueno, però que hi ha aquí dintre, que hi ha dins. Hi ha... No depèn. El contingut és irrellevant. El que importa, bàsicament, és la forma. I la forma diu, això és una família. Molt bé. L'Aixa diu, hi havia afecte. El vincle és afectiu, seguretat. Però hi ha famílies que no s'estimen. Ara ja estem complicant. I llavors què tenen? Que tenen un, pues un format? No, són famílies que no s'estimen, hi ha un grapat. I la seguretat, no? Deies també un... La seguretat, no?, que et donen. També... L'obligació que tens de dir, escolta, és que som família. Quins deures comporta ser família? Bàsicament aquells que et reclamen. I quins et reclamen? No, depèn, això també depèn. Aquí? En quin moment, bàsicament aquí, que té un vincle amb tu, que implica una obligació. Estic fent soroll, ho sento. Perquè li ha baixat.
Doncs, o sigui, l'obligació és de donar aliment, de donar, diríem, d'ajudar, de tenir, d'establir solidaritat en qualsevol cas, d'ajudar. Hem vist amb la situació de crisi econòmica com molts avis acabaven assumint un rol diferent, fins i tot des del punt de vista econòmic, que tenien abans. O sigui, amb la seva pensió, clar, estaven ajudant el pare i la mare i han tingut més paper social. Perquè és un sistema d'ajut mutu. Llavors, hi ha algun deure ajut evidentment, mutu? Clar. Però llavors, Manel, la forma en què tu dius, fins on acaba la família? Perquè pare, mare, fills i... Però això és bàsicament la família nuclear. Per exemple, però tu pots considerar que els teus pares són també la teva família, no podràs negar-ho. I si en el meu cas, per exemple, que jo tinc... Ara m'he adonat que tinc la meva família de Barcelona i la meva família de la Índia. Tot són per famílies. Evidentment, clar que sí. I, no, diguem, quan altres èpoques el model dominant no era l'actual, que és el més senzill dels que es coneixen, sinó que són les famílies extenses amb les quals orientar-te per saber qui és qui, diguem, implica, per exemple, distingir entre cosins creuats i cosins paral·lels, i que impliquen moltes vegades, diguem, formes de càlcul per saber qui és qui que requereixen coneixements matemàtics. Qualsevol que hagi estudiat antropologia, conegui el sistema Crown o el sistema Omaha, veurà que és completament impossible orientar-te si no és a partir bàsicament de l'ús d'una calculadora. És el nostre sistema el que és el més simple, el més primitiu de tots. Vincles afectius, solidaris, ajuda no i interès... Afectius no, afectiu no cal que sigui. No cal que sigui efectiu? No. Però està bé, no, d'entrada. Bàsicament, en algunes societats implica bàsicament una certa, un sobreentès de cert tipus de vinculacions psicològiques, però no per força. Bueno, per força... Hi ha famílies als que no estimes, i la qual cosa no implica que no estiguis obligats amb ells. Però en el nucli de la família, suposadament, quan es forma, i ja, ni que sigui fa 200 anys, l'amor és un eix. Fa molt poc, 200 anys, sí. però hi és. D'entrada s'entén bàsicament que l'am que serveix perquè la gent s'enganxi és l'amor. El doctor Delgado? No, és veritat. No, és avi. No, home, escolta'm, el paper del romàntic, l'amor romàntic, que és un invent del romanticisme, per començar. Sí, 200 per tant, anys. Diguem-ne, deixem-ho estar. És a dir, i durant molt de temps l'amor era un sentiment, quan estava registrat, incompatible amb el matrimoni. Uh-huh. Per tant, situem-nos amb les... Però això estem parlant del passat, de 200 anys cap aquí, això no, ha canviat. No, diguem-ne, des de que se suposa que els vincles matrimonials han de fonamentar-se en una certa veritat psicològica, sí. S'entén bàsicament que aquesta mena de veritat psicològica que anomenem amor ha de ser un requisit que no funciona bàsicament per dotes. Però ara, amb els dos models de família que hi ha, no? de parelles que se separen, es rejunten, les famílies, jo en veig, no? Crios que tenen més d'un pare, més d'una mare, els vincles són d'amor. No? Quin és el que els uneix? El que dic és que l'amor, si més no d'entrada, no, suposa defecte, que és... De responsabilitat, no? De seguretat... També, no? Evidentment, estic dient... Escolta'm, és que jo tenia pensat, diguem-ne, d'oferir-vos una definició més o menys positiva. Va, amb la Marisa, amb la Maria Rosa... Rosa Maria Plans. Sí. Justament comentaven que era un llibre de lectura obligatòria quan ella estudia antropologia i que és La família de Lévi-Strauss, on ofereix una... Bueno, del que entrada, el que diu, bàsicament, és que, de hecho, digamos, sin embargo... Sucede que los antropólogos pertenecen a una extraña especie, les gusta convertir en familiar, lo familiar en misterioso y complicado. Bàsicament, que si tu em fas una pregunta aparentment senzilla a un antropòleg, automàticament te la complicarà més. I dirà, hosti, és igual, deixem-ho estar. Perquè justament, i ell parla en relació a la família. Clar, el que està dient en aquest llibre és que si tu li demanes a un antropòleg a propòsit de la família, el que et dirà, bàsicament, és... En primer lloc, encara que sigui un ombra de la informació disponible per propòsit, primer, de la dubtosa universalitat de la família. La dubtosa, perquè evidentment no, tampoc està tan demostrat i ha sigut objecte, diguem-ne, d'agres discussions teòriques. L'interès, quin lloc ocupa? Fonamental, clar. Justament una... per això dic que hi ha una definició Va. Que podria ser interessant a propòsit de què s'entén doncs que és una família. A veure, diu, los miembros de una familia están, digamos, está formado por el marido, la esposa y los hijos nacidos del matrimonio, aunque es concebible que otros parientes se encuentren en su lugar cerca del grupo familiar. És a dir, el nucli és el matrimoni, és la parella, però no per força. Hi ha una parella en què, per exemple, no hi hagi un personatge repetit. Per exemple, podria haver-hi matrimonis en què pot haver-hi el marit repetit. El marit repetit? Clar. Què vol dir el marit repetit? Són famílies, poligàmiques. O la dona repetida. Clar, depèn. Molt bé.
Llavors diu, los miembros de la familia están unidos a, por lazos legales, ha d'haver una formalització que digui això és una família i que evidentment en el nostre cas ha de tenir un reconeixement administratiu. No per força, però d'una forma preferent. Derechos y obligaciones económicos, religiosos y de otro tipo. Una sèrie, diguem-ne, un seguit d'obligacions. Hi ha, per tant, obligacions. Diguem, home, és que és un fonament. Mira bé, que després diu, una red precisa de derechos y prohibiciones sexuales. L'incest. Home, però és que l'incest és a la base de la família. Sí. Clar, la família no existeix a la naturalesa. No hi ha famílies, no hi ha famílies de lleons. Les pel·lícules, diguem-ne, de Walt Disney, podria ser que sí, però la realitat no existeix. No, ja no sé, ja no sé si hi ha famílies de hàmsters, no sé. No, no, dic en sèrio. Home, una mica més elaboradets estem. No, o sigui, a la naturalesa, diguem-ne, al regne natural, sí, no existeix la família. Justament és el que fonamenta, teòricament almenys, la cultura humana, justament és la prohibició de l'incest. Però deies, Manel, que la família té molt bona salut. Però amb això estem parlant, diguem-ne, de la prohibició de l'incest i ara parlem de la salut. No, espera un moment. Primer lloc, una qüestió. El que estic dient, bàsicament, és que l'obligació que tenen les famílies de desprendre's dels seus fills és el fonament, bàsicament, de la vida social, bàsicament, perquè s'entén que un matrimoni mai és la unió de dues persones, és la unió de dues famílies. Això és que s'entén que això és la base, sense la qual no podria existir la família, que implica bàsicament la unió de com a mínim dues famílies, no dues persones, sinó dues famílies. Aleshores, diu, más otra cantidad variable y diversificada de sentimientos psicológicos, tales como amor, afecto, respeto y temor. I amb que poden donar-se, però tampoc no tenen perquè ser obligatòriament presents. Això és pel que fa als vincles emocionals, però a banda hi ha l'interès. No, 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 els vincles emocionals són bàsicament un afegit més que pot donar-se o no. Però a més hi ha qüestions, diríem, abans que deies, clar, econòmiques, de drets, de deures... Sí, sí. Llavors, tornem aquí. Tu dius, no ha canviat el concepte de família aquí, però en canvi la forma sí. La família actualment és la família conjugal. La família monoparental no tenia ni nom fa 30 anys. A veure, la família monoparental, essencialment, però es produeix quan deixen d'haver-hi famílies monoparentals, entre cometes, normals, que seguien el model del que, diguem-ne, és com quan podem dir que, diguem-ne, que, no sé, que Colón no descobreix Amèrica, descobreix Europa. Bàsicament perquè en descobrir, diguem-ne, Amèrica, descobrir una cosa que abans no sabia que existia, que era Europa. Que hi ha models diferents. Una família monoparental és diferent d'una parella. Famílies formades a partir de parelles del mateix sexe no existien fa 40 anys, almenys des del punt de vista legal. Exacte, però abans deies que la condició havia de ser legal perquè fos considerat família. Això és nou? No, no, diguem-ne, el que dic bàsicament és que una parella, de fet, no és, pot tenir una formalització o no. Hi ha moltes persones que viuen juntes i no estan formalitzades des del punt de vista administratiu. El que dic bàsicament és que la família és un conjunt, diguem-ne, de vincles, d'obligacions, que poden tenir un component afectiu i que bàsicament obliguen les persones a el que seria una forma elemental de vida social. Qui determina, qui conforma aquesta forma de vincle social és el que pot ser més o menys canviant. Però ara per ara, l'únic model que hi ha és el model, diguem-ne, de la família nuclear, que evidentment el que pot ser és que es diversifiqui i resulti... Què és el que ha passat? S'ha diversificat. És el que passa, però atenció, però res comparat amb la complexitat del que va ser apenas fa dos segles les famílies extenses, del que en el fons estem, diguem-ne, una miqueta reviscolant el que eren... Anem a fer més famílies més extenses? Hi ha famílies més repetides en què els elements d'una forma o altra es dispersen en gran mesura. Per exemple, un problema com l'immobiliari té a veure amb que cada cop hi ha més llars i que una criatura pot tenir diferents llars. Però bàsicament el que es fa és que apareguin més persones que viuen vinculades a partir de vincles que són difosos i que d'una forma o altra estan permanentment renegociant-se. I aquests vincles, diríem, clar, tu has viscut això, aquests nous vincles, com es creen? És a dir, quin model has agafat? Tu vas decidir, tu volies uns pares, després vas decidir ser mare adoptiva, després et vas casar, li vas ensenyar la teva filla al teu marit. Va anar molt bé que la teva filla digués que ja li agradava aquest senyor de marit, però i si arriba a dir que no, com si diguéssim, no? Com ho vas anar gestionant, com aquests vincles? Després els avis, que passen a ser també avis adoptius. No tots són flors i violes, no és tan fàcil. Jo crec que, bueno, també és la... Jo crec que les coses han evolucionat ja de per si, de naturalesa, no? Jo crec que no, no sé si ho veus així, Manel, però... Això si no et compres un gos. Eh?
que això és no et compres un gos. Ai. Clar, diguem-ne, un dels, i parlant de noves formes, un dels temes més interessants és la incorporació dels animals al que és unitat ara familiar. Amb el sentit abans en parlàvem, però no voldria distreure d'això, no? Fins i tot legalment diríem ara que ja no són considerats coses. Clar, posant-se a buscar noves formes de família. Home, és veritat, que últimament hi ha més parelles que tenen un gos en lloc d'un fill. No, hi ha gent que viu bàsicament amb un gos. Sí, sí, sí. I el considera família. O amb un gat. O amb un gat, també. O amb un gat. Bé, podem arribar al gos i al gat, Manel, quan ara l'Aixa ens hagi explicat això. Jo crec que les coses passen d'una forma paulatinament, de forma natural. Jo crec que arribes a la conclusió de que te'n vas a buscar la... Vaig adoptar sola perquè... al meu entorn, jo no veia que hi haguessin cap persona que pogués ser el meu marit i que pogués ser el pare de la meva criatura biològica. I a més perquè vaig fer una reflexió i que em va ajudar una amiga i em va dir, a veure, igual que el que m'havia passat a mi, si hi ha tantes criatures al món, per què tant vés anar a buscar una d'elles? I no vas pensar a veure ser mare sola, en aquest cas, família monoparental, serà més difícil ser dos o ser un? I socialment això ara ja no comporta cap mena d'estranyesa? Jo crec que en el moment que jo vaig fer aquest pas, que fa 10 anys, ser mare soltera no era res estrany. Ja tothom, no? Jo crec que la gent, penseu que portem des de... Jo porto des del 90 i pico parlant del tema d'adopció i tot això ha anat canviant. I tots els models de família també han anat canviant. Fixeu-vos que jo vaig anar fent xerrades, va haver un dia vaig aixecar la mà una i em van preguntar, tu veuries que una criatura fos adoptada per una parella de dos homes o dos dones, i tant, per què no? O sigui, perquè jo crec, crec que quan l'adopció per mi es basa, a part de tot el tema de seguretat, de protecció, també amb l'amor, vull dir, totes les persones poden donar amor i per tant poden ser pares i mares, poden donar totes aquestes necessitats a aquesta criatura, no? I cobrir les necessitats. Manel, tu que analitzes més la societat, els grups, què ha canviat perquè en relativament pocs anys estigui tan assumit que hi hagi parelles homosexuals que puguin tenir fills, dones o homes sols que tenen fills, i dius, no, és una família monoparental, què ha canviat perquè això aquí, ara, s'assumeixi bé? Doncs bàsicament no ha canviat res, i que no ha canviat res perquè tot canvia. Bàsicament això és la característica, que de fet ara, diguem-ne, qualsevol tipus d'avaluació ètica a propòsit del que està bé i el que està malament ha de posar-se en qüestió perquè sabem que està condemnada a canviar-se. Si fa apenas 30 anys, i jo me'n recordo perfectament, mira, l'altre dia mirava una pel·lícula, diguem-ne, amb això, diguem-ne, dels canals de pagament, justament de la Doris Day i el Gary Lanham, que el tema bàsicament era, diguem-ne, era que un dels personatges, per un malentès, apareixia com enamorat d'un altre home. És una pel·lícula dels 50 i pico. Evidentment, la qüestió està... quedava en mans d'un psiquiatre perquè s'entenia que era una patologia. Fa 30 anys no és que s'entengués que no era normal ni acceptable que dos homes visquessin junts com a parella formalment considerada i inclús socialment respectable, és que es considerava que estaven bàsicament malalts. La qual cosa implica que ara per ara qualsevol cosa que puguem fer, qualsevol tipus de judici que podem fer sobre el que pensem que està malament, sabem que estarà condemnat a canviar. No tenim cap garantia que d'aquí 30 anys la pederàstia estigui acceptada. Sí, però ja anàvem amb la idea de... Perquè ho està molt de temps. Les coses, o sigui, els valors canvien, però quins elements han fet que això canviï? Fins a on ha canviat? Ha canviat a Catalunya, ha canviat a Espanya, ha canviat a Europa, a tots els països d'Europa és de la mateixa manera, si ens n'anem als Estats Units, al Canadà, què veiem, què trobem? Ara mateix a Irlanda està a punt de celebrar-se un referèndum a propòsit de l'avortament, que evidentment ha retrotat a l'època en què aquí hi havia dones i homes que lluitaven justament per aquest dret i que ja s'ha assolit. Doncs bé, a Irlanda encara estan en aquesta fase. Hi ha una evolució que bàsicament el que fa és entendre que coses que estaven prohibides ara no ho estan. La qual cosa sempre implica una venjança, que implica sistemàticament que coses que abans estaven permeses ara estan prohibides. Com ara? Per exemple, ara una cançó com 15 años tiene mi amor estaria prohibida. I de fet, Luis Eduardo Aute va haver de canviar al final de la lletra de uno de dos, me llevo esta mujer, i la lletra final que deia o te la cambio por dos de 15, ara canvia i diu por dos de 19.
De fet, diguem-ne, és curiós, però hi ha qüestions ara que estiguen, que són... I és més, hi ha gent que defensa que ara vivim una època d'un puritanisme, comparat, per exemple, amb el que alguns podem recordar del que va ser el 160, en el que es va considerar inclús que la família estava condemnada i que havia de ser substituïda, però que al capdavall no deixaven de ser noves formes de família, aquestes sí, el moviment hippie, diguem-ne, les comunes... Ara, clar, ara, les causes que... han sigut això, no? Doncs, més facilitat per divorciar-se, no? A més, han passat uns factors que han fet que els models de família canviessin. I que tothom els vagi acceptant com una cosa normal, natural, però, i que ningú s'es... Però tu penses una cosa, diguem-ne, de debò. Hi ha algú segur que pot recordar-ho. A final dels anys 60, si algú té memòria, la família estava finiquitada. O sigui, de sobte, és més, es considerava que era reaccionari. Políticament parlant, defensar la família. I amb els vients, diguem-ne, d'esquerres, s'entenia que la família era per definició de dretes. Sí. I ara per ara, vull dir, ha sigut l'esquerra justament qui ha aconseguit d'una forma o altra proclamar la victòria absoluta de la família, aconseguint que fins els gais que tant estaven en contra de la família tradicional s'hagin apuntat. I que puguin utilitzar la paraula matrimoni també per referir-se a la unió de dues persones del mateix gènere. Diguem-ne, això d'aquí és un avenç. Del moviment gay o del matrimoni? Facis la resposta també. No, jo crec que és irrellevant la resposta. Primer perquè qui fa una pregunta té la resposta automàticament, és més, ja està implícita. El que dic bàsicament és que paradoxalment, diguem-ne, un tipus d'estat d'ànim que era natural, general, a una determinada època en què hi havia la perspectiva de futur d'un canvi del món, i sabeu, l'era Aquario, tot igual, Pasqual, ara per ara ha quedat pràcticament ridiculitzada per una evidència. Per què? Perquè la família, finalment, la família que tant denigrava m'ha acabat triomfant. Té molta salut, torno a aquella idea, té més salut que mai? Clar, per això fracassa. Per què vol dir que fracassa? Perquè li demanem tant que finalment no estem en condicions de satisfer mai. Tenim unes expectatives massa altes amb la família o amb la parella? Clar, i més a més, com tenim aquesta història de que la família té que tenir que veure amb l'amor, doncs encara l'hem pifiat més. Va. Clar, home, o sigui, és tant l'expectativa que tenim a propòsit de la família, a partir bàsicament del sentiment amorós, que la possibilitat de veure-la, diguem-ne, realitzada... Abans la gent es conformaven bastant menys. Això és el Capri, l'amor se'n va i ell es queda, eh? Estem aquí, doctor Delgado? Ara m'he perdut, en aquest moment. L'expectativa molt alta. Aixa, la teva expectativa de família era molt alta o justament era molt baixa? Era millorar el que vivies a l'orfenat? Era molt baixa? Era tenir uns pares, tenir uns pares i que sapigués que em pogués sentir estimada, fos únic. Bueno, jo necessitava allò, dues persones pendents a mi, no? El que no havia tingut mai. I dues persones que em donés la... m'ajudessin a créixer, estiguessin al meu costat en tot moment. I només tenint això, jo crec que per mi era això, això va ser la meva família. Després t'adones que una persona sola també pot donar això a una criatura, no? I per tant jo em vaig anar a buscar la Comal sola. I jo crec que la vida et va portant, no? I et vas adaptant doncs, a una situació. I jo crec que els nostres fills estan molt més preparats que nosaltres per acceptar-ho tot. Tenen una capacitat d'entendre les coses i d'acceptar-les que els grans, a vegades, ens costa una miqueta més, no? Manel, per exemple, les meves pares, quan jo vaig dir que me n'anava a buscar la Comal, no ho entenien, deien, però tu, per què t'has de complicar la vida, no? I aquesta pregunta els hi van fer a ells... Per què t'has de complicar la vida, que els hi deurien dir a ells? Però és molt curiosa, perquè aquesta pregunta els hi van fer a ells feia 40 anys, quan ells van decidir anar a adoptar-me a mi. Per què us heu de complicar la vida? I què deien? I ells deien, no te'ls volem tenir uns fills, i ens van venir a buscar a nosaltres, no? I en aquell moment jo li vaig dir el mateix. Pare i mare, si vosaltres heu fet el mateix, doncs jo per què no puc fer-ho? Clar, però durant molts anys, parlo de generacions anteriors, normalment s'adoptaven criatures quan biològicament no se n'havien pogut tenir. És molt més cap aquí, diríem que hi ha hagut allò, no, jo vull adoptar, i sovint veiem ara famílies que després de tenir fills biològics, diuen en comptes de tenir el tercer, per exemple, biològicament, l'adoptem, perquè d'aquesta manera estarem ajudant a la criatura. És a dir, que és una idea, un fet, una acció que parteix absolutament d'una reflexió molt profunda. Bueno, ajudar la criatura i ajudant-se amb ells mateixos, vull dir, fent una vida millor, no? Però jo crec que estem capacitats per fer això i vas creant aquest... O sigui, dintre de tu te n'adones que tens aquesta capacitat de fer això. No? I per què dius, Manel, que és subversiva la família? Que l'altre dia m'ho deies. Una qüestió, mira, a veure, és que és molt important tenir en compte quin és el paper que juga la família amb la modernitat, que crec que és una miqueta de les claus del que estem parlant.
perquè té a veure amb el paper que se li atorga amb la dispensa i l'entrenament dels afectes. O sigui, que és una qüestió que sí que és realment singular. Diguem-ne, les famílies tenen moltes formes i l'afecte, amb el sentit que nosaltres li donaríem, no juga un paper important en totes. És més, podria jugar zero. Podria ser zero, molt bé. Diguem-ne, bàsicament, perquè el que prima bàsicament és la vinculació entre famílies, ho he dit. Ara, això també és el mateix. De fet, sempre acabes casant-te amb gent que et convé. Pots equivocar-te, enamorant-te, però no casant-te. Aleshores, a partir d'aquí el que hi ha és una cosa importantíssima, que és... clar, que sembla que, diguem-ne, que no, ja saps que el meu tema, abans ho comentàvem, és el tema religiós i que és el que dono. I té a veure amb una qüestió importantíssima, que és bàsicament on actua l'acció salvífica de l'Esperit Sant. Deia, després anem a l'Esperit Sant, però anem abans. Per què em deies que la família és un element, una estructura subversiva davant de l'Estat? Però com jo vull contestar l'altre, insistiré. La qüestió és important, té a veure bàsicament amb una fonda qüestió vinculada directament amb la reforma religiosa. Va. Que és efectivament la convicció de que la veritat de les coses, del món i de les persones està dintre seu. Uh-huh. Bàsicament com a conseqüència justament del procés de secularització, que entén bàsicament que l'espiritual únicament es pot, només es pot experimentar espiritualment. Això implica bàsicament un canvi cultural brutal pel que fa al que anomenaríem el desprestigi de l'exterior, del món, del mundanal al ruido, que dirien. A partir d'aquest moment es converteix bàsicament com a premissa fonamental l'idea que el món és una porqueria, que el món és per definició, diguem-ne, degeneració i que bàsicament en ell no pots trobar altra cosa més que desesperació, desorientació, vici, pecat i mort. És això el que justament permet entendre la invenció de la llar. La llar, dolça llar, bàsicament representa que es ven, que es, apareix com una mena de reacció davant d'un món que ja no podrà ser mai considerat com realment fruit d'alguna cosa, com una mena de això plug d'alguna cosa realment important. El món ja realment deixa de significar. És el que dic, el que és l'aquarterament de l'individu sobre si mateix, la convicció de que únicament podem sobreviure si som capaços de generar una espècie de bombolla dins la qual es pugui respirar. No? I això bàsicament és el que fonamenta la llar. I és bàsicament el que d'una forma o altra genera aquest sentiment, aquesta mena de necessitat d'una certa veritat de la que l'única proveïdora pot ser la família. I si no la trobes, el que fas és buscar-la on pots. Diguem-ne, la gent que es fa d'una secta, al capdavall bàsicament el que busca és una família. D'igual forma que potser la gent que es fan certs partits, potser, jo buscava amb la militància política una certa veritat que no trobava ni al carrer ni a casa. No és el cas, però podria ser. És aquesta mena d'oferta la que justament fa de la família el darrer refugi, perquè fora ja no tornarà res que meregui la pena. El que gent estava era justament aquesta mena de certesa, que és la que tots necessitem i que busquem on sigui. Clar, bàsicament, algun lloc on realment algú ens necessiti, que és bàsicament la família. Llavors, parlem de necessitats... Certeses, seguretat... Però socials. Sí, sí, però també individuals, no? Se sent. Sí, les necessitats individuals són socials per definició. Sí. Bàsicament perquè sempre tenen que veure amb algú. Però vull dir que quan ningú algú pren la decisió... Tothom somia amb algú. Quan algú pren la decisió vol dir que també se senten allà més segur, que està satisfent algunes necessitats, no? Però aquestes necessitats estan socialment induïdes. És a dir, d'una forma o altra, és el que ens empeny, bàsicament, a buscar una cosa que, per força, com sempre, hem de buscar fora. Saps? Madre no más que una, madre no más que una, a ti te encontré en la calle. O sigui, és aquesta mena, diguem-ne, de requeriment de l'altre el que busca que aquest altre sigui de fiar, cosa que no pots trobar pràcticament en lloc més que la família. Hi ha algun lloc al món que les persones soles se sentin majoritàriament, no vull dir com excepció, sinó que la major part de la població visqui sola? És impossible. No sobreviuria. Per això ja diguem de la divisió sexual del treball. És a dir, bàsicament és indispensable que algú entengui que altre és indispensable. És a dir, que diguem, és indispensable que tu no puguis fer unes coses que té que fer un altre. Perquè si no, seria impossible qualsevol cooperació. I cap al futur, cap a on anem? Anirem bàsicament amb gent que sap que no pot viure sola, perquè viure sola és, bàsicament, doncs, és morir. El càstig que se li depara a una persona, a qualsevol societat, és deixar-la sola. En les parets del metro hi ha un rètol que m'impacta, que surt una senyora gran mirant a la finestra que diu: no m'imaginava que el pitjor de fer-se gran sigui la soledat. A Gran Bretanya acaben de fer un ministeri per la soledat. Llavors vol dir que la soledat, quan jo vibrava al metro pensava, a mi el que em comença a sorprendre és que això se li dongui relleu.
que se'n comenci a parlar en el moment en què tu dius que un govern, penso en Gran Bretanya, no? Diríem, tingui un ministeri dedicat a la soledat, és que cada vegada es pot admetre més que és la causa, que és un factor o que pot estar influint fins i tot amb la malaltia, amb tota una sèrie però de... Però és impossible estar sol, ningú està sol. Desordres. El problema bàsicament és que hi ha sol, que hi ha gent que... La ningú està sol. El problema és que hi ha persones que viuen en absències. La soledat no és necessàriament estar sol, és sentir-se sol. És, diguem-ne, és viure amb gent que no hi és. Què vol dir viure gent amb gent que no hi és? Vol dir necessitar gent que no hi és? No, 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 viure amb gent que no està. Viure? Jo hi ha una cançó de Silvio Rodríguez que ho explica. El breu espai en què no estàs. No sé si ho agafo, eh? És molt senzill. Segurament, bàsicament, és que, diguem-ne, és que no hi ha cap espai, que no hi ha cap espai buit. Però això també... És un espai buit, un espai bàsicament buit, és un espai ple d'absències, que no saps el que arriba, no saps el que arriba a omplir. Llavors, anava a la idea anterior, cap a on va l'evolució de la família ara mateix, o de les famílies al nostre país? A tu què et sembla? T'ho has plantejat mai, això? No, el que sí que veig és que cada vegada s'accepten tots els models que hi ha i per tant són més variats, jo, família de família, o sigui, gent que se separa, s'ajunten. I jo que treballo amb nens i amb criatures me n'adono que s'accepten tot, perquè tot, si tot es fa amb naturalitat, sense posar-hi problemes, sense no, buscar-hi els tres peus al gat, doncs els nens ho entenen i tothom... Però els nens potser millor que els adults, millor que no? Els grans, sí, molt sí. Més que els adults, pot ser molt més complicat per als adults, els teus fills, els meus fills, els fills que tenim en comú, no? Aquella altra família, com es pot articular tot això? Jo crec que arriba un moment que ho pots fer, jo no sé com es fan, eh? Jo no veig amb... Però per tant no hi ha model previ, és com si no. Ho estiguéssim inventant. Jo crec que es van inventant al mateix moment, no? Vull dir, se separen, l'ajunten, jo veig famílies que diuen aquests models i jo dic, jo no sabria viure així, però veig que ells segueixen i per tant tenen una harmonia, tenen una visió de família. Clar, i el que diu el Manel és i que... I una mica de pertenèixer tots junts, eh? Vull dir, no em diré... No, el aquests... problema ve per Nadal. No, clar, perquè aquesta és la clau. Aquí on vas a dinar per Nadal? On vas a sopar per Nadal? I on vas per dinar a Sant Esteve? Que la clau està aquí. És aquí on dius, on t'adones qui és la família, perquè t'ho recorden. Molt bé. I en canvi ara també veiem que parelles que estan separades o per Nadal, o per Sant Esteve, clar, o per Any Nou, o per Reis, en alguna data de les assenyalades, poden considerar que els seus fills són família i s'ajunten per clar Nadal. Que sí. Per tant, anem a la primera idea. És família qui continua tenint la voluntat de ser-ho? És família qui sopa per Nadal, si sopa per Nadal. Tu acabes de dir tu mateixa. Per Nadal. És a dir, qui té la voluntat de ser-ho? No. Primer, que no pots triar. Has de venir. No, jo estic parlant d'una decisió. La gent sopa per Nadal perquè no vas a dir que no. És una obligació. És que estem parlant bàsicament d'obligacions. El problema bàsicament és, i això té a veure amb el que em preguntaves abans, que ara et contestaré, que és el tema de família subversiva. La família va a la seva, el problema és aquest. El problema és que poden dir, tu, que som família, tu, i t'has de callar i has de, d'una forma o altra, assumir que tens el que implica una responsabilitat i que has d'estar a l'alçada i que no pots fallar. Això és veritat. Aquí està la qüestió. Llavors, per això dic... són els deures. Clar, però els deures són deures de sang, tu, que es diu ràpid quan es parla bàsicament d'aquests deures de sang. Però entre la parella que no hi ha sang, també hi ha aquests deures. Clar que hi ha sang, també. Evidentment és una manera de parlar. Els pares i els fills no tenen la mateixa sang, tampoc. És a dir, és amb qui tu estàs obligat. Que els drets, el que nosaltres diem de terra o de sang, però en el cas de la parella, diríem, també considerem que hi ha aquests deures. Evidentment, el que t'estien és que aquests deures són viscuts, encara que no ho siguin, són viscuts com naturals, és a dir, com incontrovertibles. No pots dir que no. Hi ha una mena, diguem-ne, d'estranya, de fosca força que t'obliga, bàsicament, a no fallar aquells d'una forma o altra que poden demanar-te comptes per estar a l'alçada del que és. Ja està. Que és el que deia, que justament per això la família sempre, diguem-ne, sempre és una font de mal rotllo per qualsevol forma d'estat i per qualsevol forma d'església i qualsevol forma d'empresa. Si en aquesta cosa, diguem-ne, els sopars de Nadal d'empresa, que et van creure que són de la teva família, ja em diràs tu, d'igual forma que això que et diuen l'església, dale la mano a tu hermano, hòstia, no, hòstia, no la conozco de nada, no sé quién es. I no diguem per part de l'estat. O sigui, la família, justament, té aquesta tendència, justament, a l'endogàmia, que la fa profundament subversiva, perquè va a la seva.
Perquè no pots confiar mai del tot en que d'una forma o altra estan a l'alçada que es demana d'ells. Per això, diguem-ne, per això el Crist et diu que tens que odiar el teu pare, que no odies el teu pare, que va clar, a fons, perquè és impossible construir l'església de Crist si no odies la teva família. I per això, bàsicament, que és justament el que paradoxalment fa que estimar la teva família per damunt de qualsevol cosa et condemni eternament a l'infern. No sé, algú suposo que recordarà quin és el primer manament de la Déu de Déu, sí, de la llei de Déu. Això és per dir, no, el primer manament és estimar Déu. Ah, hem de però això no implica que, contrari de que no puguis estimar la família. No, el que dic jo, diguem-ne, que jo estimi més a les meves filles que a Déu, és pecat mortal. Això no és de pecat mortal, m'ho sé perfecte. Hombre, jo, això, per favor, eh? A veure, diguem-ne, l'afirmació, jo estimo a les meves filles més que a Déu... No és pecat mortal. Això és que ho té malentès. A veure, escolta'm, quin és el primer manament de la Déu? Diguem-ne, quin és el primer manament? Però no és pecat mortal. Quin és el primer manament? Ja ho hem dit. Justament el que estic dient bàsicament és que totes les formes de vida comunitària que transcendeixen de la família, d'una forma o altra veuen la família com un requisit, però al mateix temps com un motiu de desconfiança. Perquè no pots refiar-te mai de la seva lleialtat. Perquè no podràs refiar-te de que, per exemple, donguin de bon grau els seus fills a la guerra, per exemple. Tenim el quart manament, que és el d'honrar en el pare el i a la mare. I estava pensant segurament... la família no és una estructura perfecta perquè no ho és també cada ser humà perfecte, no? Tant, si això està fet per sers humans, té les imperfeccions dels sers humans, no? I per això ets capaç d'acceptar la família que et toca, perquè a vegades ja et dius, mira, que m'ha tocat aquesta, però l'acceptes perquè saps que, bueno, la que t'ha tocat, amb totes les seves imperfeccions, no? I la... El que estic únicament afirmant és que el fet de que tu tinguis en el fons del teu cor la convicció de que no li deus a ningú res més que la teva família, i amb el fet que tu estimis la teva família per a sobre de qualsevol cosa, sempre és un perill. Perquè no pots garantir cap lleialtat. Però la lleialtat es garanteix en algun lloc mai, no? Estem d'acord? Però pensem que és una guerra fratricida. O sigui, la idea de que de sobte que és possible generar una guerra a partir, bàsicament, de que la gent sigui capaç de superar el que seria aquesta lleialtat i, per exemple, en certs contextos, denunciar el seu pare. Bé, arribats en aquest punt, podríem entrar en un diàleg aquí ara. Estava pensant que havia perdut el bolígraf. Ara s'ha enfadat amb mi, no, eh? No, jo no ho veia. Fa 30 anys que vam començar-ho, això. Va, som-hi, de cap manera. No sé qui vol intervenir primer. Tots alhora, no. Hi ha una pregunta. Va. Diu que té una filla biològica. Biològica és quan tu la tens dintre. No. Sí, biològicament jo sóc la seva tieta àvia. És biològicament tieta àvia. Però ja... la teva filla no és biològica. No, això... O sigui, sóc família, diguem-ne. Sí. Anem a fer. Sóc família perquè sóc la seva tieta àvia i ara faig el paper de mare. Bueno. I llavors hi ha molts, tant homes com dones, que volen ser mares o pares. Les dones amb les inseminacions poden ser mares biològiques i sense tindre família. Això és porta com una reflexió, que amb les inseminacions... Amb les inseminacions que es fan per no tindre una parella, per no, el que sigui, o perquè són... dos dones que viuen juntes, o una sola, vol tindre un fill. No fa l'adopció, però es fa una inseminació. Sí. Llavors no hi ha família, només hi ha mare i fill. Bueno, clar, llavors és això... Ja no és un model. Això... O sigui que es... Ho considerem ara una família monoparental. Sí. Si només hi ha una dona o un home i un fill... Ara li hem posat un nom. Sí. Efectivament, fa 40 anys no teníem nom. No teníem. I sembla que per les coses que no tenim nom, doncs és com si no poguessin ni existir. Existir. És un peix que es mossega la cua. Mm. Quan li hem posat un nom i li hem posat davant de la paraula monoparental, li hem posat la paraula família, és que li hem atorgat l'etiqueta no de família. Mateix, en aquest cas, el que hi ha és que el pare i la mare són la mateixa persona. Això és una pel·lícula de Gerard Lluís. Jo soy el padre y la madre.
Bueno, li toca no, fer de mare i de pare, però no és així. No, no, ho dic en sèrio. Una família monoparental, com el Son Mític, és una família en què els dos elements del matrimoni són bàsicament una sola persona. Però vostè sent que no són família. A mi em sembla que no són família. Per què? No és una família. Una família quan és pare, mare i fills. Home, però doncs els vidus dels vidus no estaran d'acord amb vostè. No. No, no. És el mateix cas, un vidu i una vidua bàsicament són persones que estan casades amb una persona que no hi és. I amb tot pots viure amb absències. I això és tal. Ah, jo tenia una altra cosa. Sí, però és clar, en el cas diríem, perdó, deixa'm anar a la senyora i anem a la pregunta de seguida, t'ho prometo. Clar, agafes l'exemple d'un vidu i una vidua, però aquella persona ja està. Ja estava. Ja ha estat prèviament. Ha existit, mentre que en la decisió d'una inseminació a una persona sola no hi ha hagut una altra persona, és a dir, no ha existit una altra amb qui formar parella. Això és el que vostè assenyala. No hi ha un vincul de família. S'ha inseminat a si mateixa. Són dues persones. Anaves a dir. Hi ha temes que estan adjacents però que són interessants. És molt interessant que vostè té aquesta percepció. Molt bé. No, per exemple, el tema diguem-ne de l'amistat, per exemple. No, no, no és que sigui molt... molt difícil d'entendre, però no veig la família aquí. Vostè no ho percep com una família. En canvi, hi ha una llar. Hi ha una casa. Si no hi ha dues persones adultes, vostè no té la percepció que es pugui constituir una família si només n'hi ha una. Sí, perquè tot el rato hem estat parlant de família. Sí, sí. De dos sí. I... No, també hem parlat de famílies monoparentals. Jo també vaig anar a adoptar la Comal sola i jo, ell, per mi era la meva família, era la Comal i jo. Després venien els meus pares, però bueno, en principi la família érem les dues soles. Però està molt bé el que vostè diu, que de vegades potser socialment posem noms i estructures i lleis a figures que no. Podem encara com a persones viure-ho d'una manera diferent, no? De vegades... Ho vivim d'una manera diferent. Qui més vol intervenir? Gràcies, de debò. Perquè a més té una posició molt sincera i molt arriscada en aquest context, ja li dic. Endavant. Molt bé. Molt bé, hola. Sí, jo volia fer una pregunta en relació amb el que ha comentat el Manel Delgado, no? És a dir, que bàsicament el que està dient és que potser... No? Històricament, potser ara ja és quan hi ha menys diversitat de famílies, probablement. Tot i que potser hi ha, podríem dir, modalitats dintre d'aquesta visió més única de família, com és, per exemple, monoparentalitat, famílies reconstituïdes, etc., que, bueno, que són com petites variants, però dintre d'un model, podríem dir, més únic. No? Jo més o menys és el que he entès. Sí, sí. Però també és veritat que també cada vegada hi ha més famílies que d'alguna manera són... podríem entendre que són desinstitucionalitzades, és a dir, que en el cas, per exemple, doncs de la cohabitació, en el cas de que, bueno, de les parelles de fets, no? De les parelles de fet, que per tant tampoc no van al jutjat, etc., i no estan. No? Dintre d'aquest context, el que voldria saber una mica la vostra opinió és fins a quin punt cal, és a dir, des d'un punt de vista ja institucional, caldria o cal seguir plantejant-se polítiques familiars? I també un altre tema que també m'interessa saber, bueno, per tant, si és així, quines característiques n'hauria de tenir, segons la vostra visió. I després també, per tot el que fa referència doncs, al debat si és necessari o no, polítiques també de natalitat, no? Que també és un tema que a vegades està en l'agenda pública i que hi ha gent que considera que, per una banda, no caldria, perquè en definitiva doncs, el que es tracta és de polítiques de les persones que hi són i no tant de les que haurien de venir. O també, doncs sí, el plantejament de que sí és necessari perquè realment és veritat que ens trobem, no?, amb un nivell de fecunditat molt baix i que hi ha una diferència important entre el que es vol, el que es desitja i el que al final es té. Bé, serien aquestes les qüestions. Moltes gràcies. A veure, Aixa, polítiques familiars, a tu et va ajudar algú pel fet de ser una mare sola? No. No podies accedir a cap mena de tipus d'ajuda social, econòmica, alguna cosa? No. En d'altres països... Doncs la veritat és que ni els vaig mirar ni els vaig buscar, bueno, no vaig mirar-ho, però sí que n'hi deuen haver, clar. Jo no, en aquell moment vaig, bueno, allò que no vaig tenir en compte i vaig fer-ho així, però sí que n'hi ha de polítiques i ajuden, hi ha les polítiques de família que ajuden a persones monoparentals i a tirar endavant la família. El que sí que potser sapiguem, no?, que la gent
no té criatures més tard, jo crec que sí que hi haurien d'haver polítiques més de família, d'intentar que les, de persones, d'ajudar que les persones puguin tirar endavant amb tot aquest, no? Amb les noves estructures de parella, de... El problema, una mica, jo no sé si ho veus tu també, Manel, però el fet de conciliar la vida familiar amb el treball, conciliar el fet, no, de que la maternitat, que tenim els nens més grans. Bueno, jo, clar, em vaig plantejar tenir fills quan ja en tenia 40 i pico, i vaig dir, bueno, ara potser... No? Per què? Perquè la feina, no, el món laboral, et porta que t'ho plantegis molt més tard. No? Tot això fa que potser haurien d'haver algun tipus d'ajudes o algun tipus de... No, de no sé, algun tipus de plantejament. Manel, polítiques familiars que promoguin la natalitat, fins i tot? Home, no? Bàsicament dependrà de quins siguin els requeriments del país, de l'Estat, que d'una forma o altra pugui plantejar-se que li falta gent o que li, diguem, el recurs a la immigració, i de fet és la gran via que és perquè permet superar els dèficits demogràfics. D'altra banda, jo crec que l'important és pensar, bueno, en primer lloc, una família no formalitzada és una institució social. És que jo crec que hi ha un malentès amb el terme institució, que d'una forma o altra identifiquem sistemàticament a institució amb el sentit, diguem-ne, administratiu, és a dir, que compti amb el reconeixement per part de l'Estat. Clar, jo puc defensar que una família, diguem-ne, sense... Bueno, defensar és que és obvi que una família... Que no, és més, no tinc per què ni tan sols saber-ho. No sé si els meus veïns, que són una família, estan o no estan, diguem-ne, legalitzats per un jutjat o per l'Església. No tinc de més remet d'idea i realment més irrellevant. No se m'acudiria a preguntar-los. Són una família perquè viu una casa i perquè els vincles que tenen entre si reconeixen. Aquí el que m'interessaria remarcar, bàsicament, és el paper que juga la família avui. Com, evidentment, hi ha qüestions de tipus vinculades, per exemple, a la propietat, que continuen donant-li l'interès al paper que tu estaves abans suggerint. Però la característica és que la família té el monopoli dels afectes. O sigui, ara per ara, la família ha perdut gairebé totes les funcions que tenia altres societats. Entre altres, bàsicament, els d'acompanyar els infants durant una època important de la seva evolució com persones. Ara, aquest paper, és la prova justament del que estava parlant a propòsit de la condició inquietant de la família, ara els fills són literalment segrestats per l'administració pública, justament per garantir que la seva educació no quedarà de cap de les formes en mans de la família. Ja ho discutirà aquí el respectable públic, si estan d'acord amb... És més, recordeu una qüestió... Que estan segrestats els nens... No, l'ensenyament obligatori, però quan dic segrestats, vull dir que durant molt de temps va ser literalment... Guarda, sí, anava a les cases a buscar els nens. Exclusivament en mans de l'escola. És més, diguem-ne, ara mateix, si ara una criatura d'edat escolar és descoberta per la Guàrdia Urbana pel carrer a una hora lectiva, automàticament serà detinguda. Això és diferent de dir que l'educació és exclusiva de l'escola. Són dues idees. No. L'educació formal, és a dir, a l'Estat té... L'ensenyament formal, no? Diguem-ne, tu el que tu ensenyes als teus fills, bàsicament, és el món dels efectes i algun valor abstracte. Tot i que, d'igual forma, que durà molt de temps... Però això és important, això forma part de l'educació. Evidentment. I l'educació comença a la família i després... No, l'educació comença al carrer. O sigui, durant molt de temps, el carrer era l'autèntica institució que permetia als nens aprendre el més important de la vida. Abans, ara no tant. Ara no tant, per què? Perquè els nens són, diguem-ne, segrestats per l'Església. I per l'Església també, per cert. No, per favor. Home, el tema del segrestament de nens per l'Església és un tema clàssic amb el pensament... Tenim els nens segrestats per l'escola i per l'Església, eh? Primera qüestió. És a dir, la idea de que els nens són apartats de la família, diguem-ne, estrets de la família, per abocar-los, és evident. És més, funciona d'una forma oficial. El sistema educatiu formal implica, bàsicament, garantir que l'educació dels nens no quedarà en mans exclusives dels pares. Exclusives, no. És més, el que estic dient, bàsicament, és que parlant dels nens del carrer... Diguem-ne, justament l'aparició de l'anomenat educació amb el lleure implica que ni tan sols el que era un cert parèntesi que podia produir-se entre la sortida de l'escola i la tornada a la família, ni tan sols aquest parèntesi que podia ser dues hores quedarà bàsicament, diguem-ne, d'una forma o altra disponible per nens, dels que evidentment del que es tracta és d'impedir de qualsevol forma que tinguin temps lliure per socialitzar-se entre ells. Per tant, estem parlant, diguem-ne, de com un sistema a l'Estat, bàsicament, i amb funcions succedànies... I com hauria de ser? Home, com hauria de ser? Pues jo trobo bàsicament que tant de bo que fos com era abans, que la família es dedica a educar en unes coses... Abans, quan? En quin moment? Pues,
potser 30 o 40 anys. Què feia llavors la família que ara no fa? Què feia? Que ara no fa. Diguem-ne, no, en aquell cas feia el mateix, educant els afectes, amb l'amor. Que de fet, per cert, és el que explica la incorporació massiva d'animals domèstics a les llars. Sí, que apareix... deia, quan és que ha passat això, diríem, que els nens han estat segrestats per l'escola? Quina diferència hi havia? Segle XIX, finals del segle XIX. Llavors ja no són fa 30 anys. No? No, no, el que he dit bàsicament és que fa 30 anys, o un punt una miqueta més, es generalitza l'educació en el temps lliure, l'educació en el lleure, l'aparició dels esplais, per exemple, que implica bàsicament que els nens seran, diguem-ne, són literalment abduïts, aquarterats, per garantir que de cap de les formes estaran al carrer, que havia sigut durant molt de temps una de les fonts bàsiques de formació de les persones, si més no de mi com a persona que evidentment reconec que és l'explicació de per què fills que han sigut educats iguals tenen formes de ser diferents. Home. Perquè una part important de la seva formació no ha tingut que veure ni amb l'escola ni amb la família, sinó justament amb aquest àmbit en què els nens aprenien lliçons de responsabilitat a partir justament d'ells mateixos. Aquest espai s'ha aparegut. I el que també anava a dir bàsicament és el tema dels padrins. Un moment, els padrins, me'ls apunto per dir-los després. Sí. Alguna altra intervenció? Va, aquest noi allà. Això que acabes de dir del segrestament dels nens, no és només això, sinó s'ha avançat abans al Ministeri aquest de la Soledat, i és també el segrestament dels fills. Sí, sí. O sigui, el gran germà, que és l'invent del George Orwell, la descripció de la societat que tenim cada vegada més, ara s'inventen també, l'Estat vol penetrar les cases, als domicilis, a les llars, imposant vigilància absoluta amb la cosa aquesta de que es poden caure i tal. Sí, a través del voluntariat, que sí, és com les ONGs, sí, són instruments estatals. No, són empreses privades que guanyen diners, no és voluntariat. Llavors, és un negoci que estarà finançat per l'Estat i que el que pretenen és envair tota l'esfera domèstica, donen les claus, o sigui, ja no és que t'envaeixen, ho fas voluntàriament, et col·loquen càmeres, et col·loquen altaveus perquè t'arribi, amb la protecció que suposa que si et caus et salvaran, o sigui, amb la salvació que fa l'Estat i que ens porta a les guerres i tal. Que és el paper que jugava abans l'Església amb les famílies. I llavors... Les famílies, el capellà com a mediador familiar. Exacte. Que és una forma d'intervenció a la dignitat domèstica. Llavors, la solució... I per què ho fan? Dient que el que era la família, en aquest cas, abans era amb els fills i els pares, les obligacions d'educar-los, de donar-los afecte. Ara són els fills. Els fills, com estan tan enganxats amb les feines i amb l'internet i tal, no es volen preocupar dels seus pares quan es fan vells, i que prefereixen el botonet aquest, donar-li les claus a l'Estat i despreocupar-se del tot. És el secret dels vells per l'abandonament d'aquestes cures d'efectes. I no dic que, només et faig totalment d'acord amb el que havies dit, només una objecció, que hi ha gent que vivim soles i ens agrada molt. O sigui, no té res a veure amb això. Això és una altra només altra. És que tu no vius sola. Clar, la idea és vius el sentiment o el fet. Bravo. Va, que teníem una intervenció per aquí al darrere d'aquest noi jove. Això bé. Ai, bona nit. Hola, bona nit. No crec que ningú hagi dit res d'això, pot haver estat un malentès. No hi ha hagut cap insult, segurament és un malentès, però... No, home, no, a veure, i no ens generalitzem. Penso que ha estat un malentès perquè, al contrari, justament s'ha aplaudit la intervenció. S'ha aplaudit aquesta intervenció. Som-hi, ara, aquest jove. Sí, jo volia plantejar dues qüestions. La primera és que tu, Manel, has construït un argumentari en què acabaves explicant que la família era l'últim reducte de seguretat en base al procés de secularització. Aquesta era la premissa. Llavors, jo aquí discrepo, és a dir, el procés de secularització és una casuística molt concreta de l'Europa occidental i d'una classe social mitja, alta i blanca, i a més el que està passant no és que s'estigui secularitzant, sinó que s'està descentralitzant, és a dir, està perdent pes l'Església Catòlica i està generant un terreny
on afloren altres tipus de espiritualitats i altres religions. Bueno, això era només un tema. I llavors la pregunta que anava a fer jo és, amb una premissa, dintre dels estats de benestar europeus, l'estat de benestar mediterrani es caracteritza per que la família és un dels proveïdors de benestar més destacats, a diferència dels altres. Llavors, per què, si vivim en aquest tipus d'estat de benestar, arran de la crisi, per què dintre les classes populars, no sé si m'explico, no s'estén o no s'eixampla el nucli familiar? No, jo no ho estic veient, i a mi la lògica em diu que, ostres, sí, venen temps socialment adversos i la correlació d'interessos es decanta en contra de les classes populars i la família és un dels grans proveïdors de benestar, per què no s'eixampla la família? Per què no hi ha més nombre de famílies? Fins i tot seria ara, quan mirem les estadístiques, veiem que hi ha llars unipersonals, el nombre de llars unipersonals ha augmentat, de manera que veiem fins i tot més ofertes de pisos, més ofertes de pots quan vas en els supermercats que estan pensats per a una persona sola, quan això abans era impossible, sempre era per a quatre persones qualsevol producte que compraves. És a dir, els fabricants també hi han entrat. Vaig amb la teva pregunta. Per què, si la família és com un centre de serveis, per dir-ho així, no? I de més benestar i de comoditat, per què no n'hi ha més cada vegada i, en canvi, potser no sé si n'hi ha menys o no. O sigui que sabem que hi ha més nombre de llars on només hi ha una persona. Això sí que ho sabem. O sigui, com ho veuries? Ja, Manel, la funció, una de les funcions bàsiques que té la família és la de ser una mena, diguem-ne, de quarterament dels afectes. I, evidentment, és aquesta mena de paradoxa que fa que sigui al mateix temps una negació i un qüestionament de l'ordre social més enllà de la família, i al mateix temps sigui un requisit. De fet, Lévi-Strauss utilitza un terme, una expressió que és que la família és bàsicament com l'alto al camí. És el seu requisit i la seva negació. Per tant, hi ha aquesta mena de paradoxa que es resol d'aquesta forma. Ara bé, evidentment, la família és una forma, entre altres coses, no ens enganyem, és una forma de control sobre, entre cometes, els instints. Per això, justament, algú li retreu a l'Església que no deixi queixar que salta els capellans. Però anant a la pregunta del noi, del jove, per què no es constitueixen moltes més famílies si realment funcionen com eix, com espai de benestar? Perquè benestar, bàsicament, perquè pugui mantenir-la. Si els joves no poden conformar famílies, no és perquè no s'enamorin ni vulguin formar-les, sinó perquè no poden pagar la família, que també té un preu. No, o sigui, en una societat que no fos la nostra, en què la gent tingui que gastar els diners per tenir una família, el que hi hauria seria un fenomen contrari, que en moments de crisi el que tindrien és molts més fills, bàsicament perquè els pobres l'única cosa que poden tenir són fills, que és justament el paper que juguen les famílies proveïdores de criatures. I en aquest sentit, clar, si hi ha una situació de penúria, el que fas és tenir més fills, perquè són, abans de la prohibició del treball infantil, era el que podia proveir de sostenir una família. Però abans, amb la intervenció anterior que hem escoltat i que es parlava també d'aquestes persones grans que de vegades no tenen ningú que les ajudi, no sé si aquí tenim algun jurista a la casa, aquí a la sala, no? Però hi ha fins i tot aquesta llei que parla del dret d'aliments que tenen les persones grans respecte dels fills adults, que de vegades ens sembla que això no existeix. La nostra legislació preveu que s'hagi d'ajudar també a les persones grans. Ho preveu la nostra legislació. Una altra cosa és que socialment ho tinguem interioritzat, com que quan els nostres pares de 70 o 80 anys passen per dificultats econòmiques, aquells que en tenen 30 o 40 o 50 els hagin d'ajudar. La legislació ho diu, però normalment no veiem sentències que realment ho estiguin recollint. Sí, és que no tenen diners, no tenen feina. Clar, també... Parlo de majors, de 40... És a dir... Però també hi ha en aquest moment aquestes famílies en què els avis estan a la casa, per tant hi ha un altre model diferent en aquest moment. Hem vist avis que s'incorporen en el nucli, a la família, diríem, nuclear, per poder ajudar quan hi ha hagut aquesta crisi econòmica, no? I els hi ha atorgat un rol diferent social, millor fins i tot del que tenien abans, no? Han tingut més rol.
fan algunes famílies per culpa de les sectes. Molt bé. Que és una altra història. Hauríem de parlar un altre dia de les sectes i seria molt específic això, eh? Però no jo sé si tenim... que no hi ha fet una pregunta que m'agradaria... Bueno, ha fet una consideració que m'agradaria... Utilitzar la paraula proveïdors, que és molt bona. Clar, home, això, per això estan, diguem-ne, per això estan les ciutats dormitori, perquè la classe obrera se la fot a viure a Ciutat Badia, perquè reprodueixi. És una fàbrica de criatures. No, el tema de la secularització m'interessa moltíssim. El que estava argumentant és que la modernitat, amb aquesta mena de canvi cultural tan brutal que implica justament l'aparició de l'interior de l'individu i de la, diguem-ne, de la vida privada íntima com el reducte últim d'una certa veritat, implica una qüestió fonamental, que és un canvi que, en un text clàssic, Hannah Arendt adverteix sobre la diferència entre l'espai públic i espai privat, per exemple, la Grècia clàssica i l'actual. Amb la Grècia clàssica, tal com ell la contempla, teòricament, el que seria l'imperi de la naturalesa, de la necessitat, on es produeix la dominació, és la llar. D'ahir justament la figura de l'oiko, l'oikodèspotes, perquè és amb la llar, en aquell context, és a la casa on es produeix la relació de dominació. Diguem-ne del oikos, del amo, relació als esclaus, a la dona, als fills, a les terres. La modernitat implica que això canvia, perquè a la Grècia clàssica l'espai de la llibertat, l'espai de la natura, diguem-ne, de la veritat, és l'espai públic, és l'àgora, on cadascú es pot pronunciar amb llibertat a propòsit de temes que concerneixen a tots. La modernitat implica un canvi radical, perquè justament és el contrari, representa que l'espai exterior és l'espai de la dominació, l'espai de la necessitat, i que el regne de la llibertat és l'espai interior, és a dir, la llar, la casa. I això és el que estava intentant sostenir, que l'aparició de la llar i de la unitat familiar tancada, patriarcal, per cert, seguint el model del niu, és la conseqüència de canvis culturals que impliquen, bàsicament, la certesa que el món exterior, per definició, és contaminant i requereix aquesta mena de reserva que únicament pot garantir la vida domèstica. Hi ha més perills a fora, no? I llavors la llar funciona una mica com a muralla. Funciona bàsicament com la idea de que l'antiga comunitat, clar, la idea de la Gemeinschaft, perdó pel meu alemany, que és inexistent, la idea bàsicament de que a l'altre món anterior a la modernitat, la vida, tota la vida social, seguia el model de la família. I per tant les relacions estaven fonamentades amb l'escalfor, amb la veritat, i que la modernitat justament ha fet que només creguin reductes que poden ser la família, però també, en cas que falli, la pròpia una secta o qualsevol cosa que pugui justament garantir aquesta certesa que la família teòricament hauria de, diguem-ne, de garantir. Mira, ara m'han vingut al cap. Imagineu-vos com nosaltres vivim en un món, a l'altra punta del món, a la Índia, jo tinc l'altra família allà, i totes les coses es viu totalment diferent. La família, quan ens vam retrobar... Jo no giro perquè si creixen giros... Que vull dir que les models de família són total... La família no acaba amb els quatre individus de família, sinó és tota la comunitat, no? I era meravellós, perquè aquí hem passat a ser individuals, no? O sigui, nosaltres, el nostre món... I la comunitat quins deures té? Quins vincles té? Els vincles són perquè comparteixes tot. Però parlem de 20 persones, 30, 50... No, tot un poble. Tot un poble. Tot un poble comparteix tot. I quanta gent hi ha, aquest poble? 70 persones, més o menys. 70. I comparteixen tot, des de... el menjar, el viure, tot, les cases, tot es fan entre amb ells. I llavors una de les coses que jo clar, mirava aquí, no?, com funcionem aquí, i fins i tot el que és les coses bones, no?, els sentiments, tant les coses bones com dolentes també es comparteixen. Per exemple, quan hi ha una desgràcia, la desgràcia es viu en comunitat, es parla, tothom pateix, tothom plora. Quan hi ha una alegria, tothom està content. I nosaltres ens hem tendit cap a una societat que és el nostre vincle, no? El nostre, una mica que deies, no?, la individualitat aquesta. Però que també aïlla. Que també aïlla. Clar, el que fa és aïllar. De coses bones, de possibilitat de multiplicar, no?, en percepcions, de sentiments. Som en els últims minuts, no sé quines altres intervencions tenim, i acabem. Aquest senyor i aquesta senyora, i acabarem, sí? Molt bé. Una pregunta per l'experiència que pugui tenir, que potser s'aparta una mica de tot el que es parla. Aquella parella, aquell matrimoni que per causa d'ella o per causa d'ell no poden tenir fills i recorren amb els gamets d'un tercer, amb tota la bona fe del món, la dona queda embarassada,
al cap de 40 i pico de setmanes té la criatura, aquella parella, que llavors ja són tres, es poden sentir menys preuats el dia de demà, en el decurs de la vida, perquè la gent això corre una mica i se sap a vegades. Es poden sentir menys preuats per això, per aquest motiu? Mai. Perquè ell no és el pare biològic, és gràcies a un tercer, i repeteixo, amb tota l'honestitat d'aquest tercer. La pregunta és aquesta. Però la pregunta és que avui això és complex, és molt complex, tot en tants models. O sigui, d'una dona que està embarassada o queda embarassada per un... No, queda... Perdó? Vaig venir al despatx a fer-me les preguntes dels donants de semen. Perdoni, és que no l'he entès. Sento bueno, què és el que no s'ha entès? No l'he entès a vostè. No he entès si el pare de la criatura és aquest senyor, no, si que és la pare, parella, no. Que no és el pare el pare que no és el pare biològic, que és gràcies a un tercer que ha donat els seus gamets, si aquell pare el dia de demà se sent menys preuat, se sent... Ah, molt bé. És a dir, aquesta dona s'ha inseminat artificialment. Sí. No, amb una inseminació artificial, amb una fecundació in vitro, amb qualsevol procediment. I després, posteriorment, té una parella, i apareix aquest senyor com a pare de la criatura, no, o amb un rol. No. Una parella o un matrimoni constituït que van per un fill i no el tenen. I els veu el ginecòleg, veu amb ella, veu amb ell. Ara ho entenc. Hi ha hagut un donant de semen. Sí. Exacte. Perfecte. Però això no és el pare, és el genitor, que no és el mateix. En antropologia la diferència és clara. Perdó, és? El genitor. És el pare. Sí. El genitor és el que posa el semen. El pare és el pare. És el que fa el rol de pare. Sí, però la pregunta és, el pare, que no és el pare biològic, no és el pare biològic perquè és gràcies amb el semen d'un tercer, que és desconegut, ni saben qui és, ni se sabrà avui en dia. Deixi'm comparar el pare amb el semen. M'entén? Clar, qui és el pare? El que és l'home, a l'altra banda, hi ha només una donació orgànica. El pare és el donant anònim. No, el pare és el que compra les sabates. És que entenem... és el mateix que passa amb l'adopció. És el mateix. És el mateix que passa amb l'adopció. S'ha explicat molt bé, ara sí. Els pares adoptius són els nostres pares. No perquè no ens hagin portat biològicament al món, no són els nostres pares. El pare, és que nosaltres fem el concepte de pare i mare mal entès moltes vegades. I és que el pare i la mare és aquell que està al teu costat, et dona l'educació, et dona la família... Que li compra les sabates. Sí, d'acord, completament, això sí. I és aquest el pare i la mare. Mira, crec que anem una miqueta al nucli fonamental del que estem parlant. És a dir, el que sí que és bàsic és que, com deia, i realment ho penso, sols no valem, no valem res. O sigui, sols no som res. Hi ha un poema d'en José Agustín Goytisolo, del que va fer la música, el Paco Ibáñez, ho explica molt bé. Tu, diguem-vos, un home o una mujer, si tomados de uno en uno, són com polvo, no són nada. És a dir, el que sí que està clar és que necessitem, i necessitem necessitar, i necessitem que es necessitin. Hi ha diferents nivells. L'àmbit social, evidentment, pot condemnar una forma de convivència. El tipus que sigui, una forma d'estar junts que considerin inacceptable. Però al capdavall, creguin, la resposta de què, no tant de què és una família, sinó de qui és un familiar, sempre tindràs tu. Perquè sempre respondràs la pregunta qui necessites i qui necessites que et necessiti. El que pensin els altres, evidentment, és important, perquè la vida potser una de les qüestions bàsiques sempre és quedar bé amb els altres. Però ja saps en qui no pots quedar malament de cap de les formes. I si tens que triar, un dia és clar. O sigui, sincerament, entraríem a la independència, a la revolució, a la pàtria, a la meva mare, si ho sento moltíssim, però tindria molt poques dubtes. Hi ha una cançó que parla, una cançó de los Chichos, que està molt bé. Si me dan a elegir entre tu i mis idees... Me quedo contigo. O sigui, el que diu bàsicament és com et pots refiar gent que és capaç d'estimar, d'estimar tant, que sigui capaç que no hi hagués cap valor, cap fonament, cap principi que valgués més que el que tu mantens amb una persona de la que dius, és que som família. Bueno, ara jo us he d'aplaudir, Doncs... Ai, que bé. Jo crec que avui hem estat molt en família. Aquí, en aquesta sala,
perquè ha passat de tot. I llavors vol dir que aquí hi ha vida, hi ha diàleg, hi ha sí, però no, però sí, però que al final la intensitat i la implicació que té a veure amb el que vostè demanava i que ara li deia molt bé el Manel, no? És qui vol ser, no? És aquesta, és qui vol ser, doncs segurament és el millor i el que ens emportem d'aquest vespre d'acció i reflexió. Moltes gràcies a tots vostès per fer aquest enriquiment a la conversa. Gràcies a Aixa Miró, gràcies a Manel Delgado. És qui et compra les sabates. Eh? Gràcies.